entre 2.000 i 3.000 manifestants, tots porten cartells demanant pau. Hi ha cartells de tot tipus, podem veure des d'aquí, cartell que diu Europa lo sabe, Aceves dimite, s'està cridant en contra de la manipulació informativa, s'està demanant que si us plau s'informi, volen saber la veritat. No a la guerra.